El conveni que hem signat significa incorporar l'empresa Indo al projecte assistencial i de serveis i acadèmic més important que té en aquests moments la facultat i que es porta a terme al Centre Universitari de la Visió, la nostra clínica universitària. En aquest projecte, estudiants, en una situació d'aprenentatge-servei, ofereixen una atenció visual a pacients amb dificultats econòmiques. Aquest projecte es pot desenvolupar gràcies a l'aportació d'empreses del sector per un ordre de 90.000 euros l'any. I amb aquest conveni, Indo se suma a aquesta llista d'empreses. Per nosaltres és molt important perquè significa recuperar aquesta col·laboració, que ja hi va ser de bon començament, amb l'empresa Indo, una de les més emblemàtiques del sector. Confiem que aquesta col·laboració seguirà donant-se durant molts anys i que serà interessant per les dues parts.